Viatjar és una de les millors coses que pots fer. Això és el que em van ensenyar els meus pares des de petita. Em portaven de poble en poble, ensenyant-me la seva història i els seus millors monuments. Suposo que alguna cosa d'aquestes se'n deu haver quedat perquè ara disfruto posant-me davant del volant i engegant el cotxe per poder marxar a qualsevol lloc que imagini. És una de les coses que més m'agrada. Bueno, això i la forma en la que decideixo el meu destí. Perquè deixo que l'atzar decideixi per mi. I és una grata sorpresa sempre que ho faig. Amb els meus viatges omplo llibretes i llibretes de somnis i experiències. Ara em toca descobrir món per mi sola. Obrir una nova llibreta i omplir-la de somnis i de destins per viatjar. Començar una nova aventura que espero que no acabi mai. Ha arribat l'hora, per fi.